volveréis a ser protagonistas el próximo 21 de diciembre, porque hicisteis historia al ir a votar la Constitución en el año 39. Ha dit que s'havia de celebrar el vot de la Constitució del 39. Vostè sap que el 39 el que va haver-hi és la consumació d'un cop d'estat. Què diu? Suposo que n'és conscient d'això, no? De què m'està parlant? Suposo que és que, conscient que perdoni, l'any perdoni, 39 és que no sé de què està parlant el que va aquest haver-hi senyor. és un cop d'estat Però pot dir de fruit del qual es va quan he dit jo suspendre això? per primera vegada a la història Però, perdoni, al Parlament pot de Catalunya, explicar com s'ha quan he dit produït jo ara això? després És que de ja és l'aplicació del mentida descaradament. 155. Però per què diu això? Quan he dit jo això? Què diu? Però pot explicar com s'inventa les coses o no? Quan he dit jo M'imagino que ha això? estat un error o una confusió, Però quan he dit jo això? però a mi em consta que vostè ha dit que, en fi, que calia celebrar, no? Que calia honorar el vot de la Constitució de l'any 39. Serà de la Constitució de fa 39 anys, vol dir? Vostè ha dit la Constitució Però del 39. quan? Però quan he el dit que va jo haver-hi el això? 39 és la consumació d'un cop d'estat. Serà la Constitució de fa 39 anys. Molt bé. Dic jo. Jo crec que no avancem gaire. Sí. Molt bé, atenció. Volveréis a ser protagonistas el próximo 21 de diciembre, porque hicisteis historia al ir a votar la Constitución en el año 39.